Molt bona nit. L'Ajuntament de Terrassa té la intenció de destinar prop de 600.000 euros a adequar l'antic edifici industrial del condicionament terrassenc, malmès pel pas del temps. A banda de conservar aquesta peça del patrimoni local, l'objectiu és impulsar-hi un equipament sociocultural i convertir-lo en un nou punt d'atracció de la ciutat. Les obres, a més, han de solucionar les deficiències de l'edifici. Ampliem detalls, serà després del sumari. El govern municipal fa un bon balanç de l'ús nocturn de la Biblioteca Central. De mitjana, cada dia han fet ús a la BCT 69 persones des de dos quarts de nou del vespre fins a les 12 de la nit. La tercera edició de la Marató de Donants 2.0 ha convertit els receptors en ambaixadors de la campanya. És el cas del Miquel Clapés, que va ser transplantat de medula. El Club Natació Terrassa acollirà aquest dissabte el Campionat de Catalunya de Natació Adaptada. És la primera vegada en la història de l'entitat que es converteix en la seu d'una competició oficial d'aquesta disciplina. Antoni Verdaguer busca finançament pel documental per impulsar la cursa de la Seu d'Egre per ser patrimoni de la humanitat. Aquest dimarts s'ha projectat el vídeo promocional al Cinema Catalunya. Més de mig milió d'euros per adequar el condicionament terrassenc i convertir-lo en punt d'atracció. És, si més no, la intenció de l'Ajuntament perquè aquest antic edifici reuneixi valors afegits relacionats amb el patrimoni històric i industrial de la ciutat, la difusió de la cultura popular i l'activitat d'empreses del tercer sector. L'Ajuntament destinarà gairebé 600.000 euros a adequar l'antic edifici industrial del condicionament terrassenc, malmès pel pas del temps. A banda de conservar aquesta peça del patrimoni local, pretén impulsar-hi un equipament sociocultural i convertir-lo en un nou punt d'atracció de la ciutat. La intenció és que l'espai reuneixi valors afegits relacionats amb el patrimoni històric i industrial, la difusió de la cultura popular i l'activitat d'empreses del tercer sector. Les obres, amb una durada prevista de tres mesos i mig, han de solucionar les deficiències de l'edifici. El condicionament terrassenc acull actualment diferents grups de cultura popular. És la seu de l'alberg de persones sense sostre i està previst que s'hi traslladi la cooperativa Teixidors. En breu també està prevista la instal·lació del futur centre de cultura popular i tradicional i la fàbrica de les arts, entre d'altres entitats. Una de les principals actuacions del projecte d'obres és la millora de l'estructura de l'edifici. També es construiran noves escales, s'adequaran espais interiors i s'intervindrà als murs exteriors per assegurar-ne la fermesa. A més, se solucionaran les filtracions d'aigua. L'actuació inclou la revisió i la reparació de la instal·lació elèctrica i una important intervenció en la coberta de l'edifici. Està previst retirar uns dipòsits, el que obligarà a refer la teulada en algunes parts. D'altra banda, se substituirà una part de la coberta i es posarà tancament amb aïllament tèrmic. També es reformarà la xarxa de recollida d'aigües pluvials. Pel que fa als interiors de l'edifici, es repararan els arrebossats en mal estat i es pintaran tots els tancaments. Finalment, el projecte inclou la substitució dels elements de fusteria. L'execució està tancada encarregada de l'empresa Grup Mas Edificació. Les obres tenen una subvenció de la Diputació de Barcelona d'uns 42.000 euros. Èxit d'usuaris de la Biblioteca Central en horari nocturn. De moment, la mesura està registrant una setantena de persones que fan ús de l'equipament fins a mitjanit. La majoria són estudiants universitaris. Són dades que s'han donat a conèixer durant la Comissió Informativa de Cultura, Innovació i Projecció de la Ciutat. El govern municipal fa un bon balanç de l'ús nocturn de la Biblioteca Central a l'Equador de la prova pilot del mes de gener. De mitjana, cada dia han fet ús de la BCT 69 persones des de dos quarts de nou del vespre fins a les 12 de la nit. D'aquestes, la gran majoria, 50, ja eren dins l'equipament en l'horari habitual, mentre que una vintena han arribat ja en la franja excepcional a partir de quarts de nou. El màxim d'usuaris es va registrar el dissabte 9 amb 86 i el mínim el primer dia de la prova, dilluns 4, amb 23. Els usuaris nocturns han estat convidats a contestar una enquesta d'hàbits i preferències que han respost 256 persones. En gran mesura, els usuaris són estudiants universitaris. Un 72% tenen entre 18 i 22 anys i dues terceres parts són dones. 9 de cada 10 són de Terrassa i una quarta part viu al mateix centre. La resta prové sobretot de Sant Pere Nord i Can Aurell. Entre les propostes que fan ampliar els dies i hores d'obertura ampliar les zones d'estudi a la BCT i obrir també a la nit les altres biblioteques de districte. Aquestes dades es van donar a conèixer a la reunió de la Comissió Informativa de Cultura, Innovació i Projecció de la Ciutat, on també es va informar de la convocatòria d'ajuts a accions innovadores urbanes que convoca el Fons Europeu FEDER. Cada municipi hi pot presentar un sol projecte en algun d'aquests àmbits. Pobresa urbana, integració d'immigrants i refugiats, transició energètica i ocupació en l'economia local. El termini acaba el 31 de març. Ara l'Ajuntament haurà de valorar quin projecte municipal en algun d'aquests àmbits presenta. A la comissió, el tinent d'alcalde de l'àrea, Amadeu Aguado, va informar de la recent creació de la taula de treball de comerç, on, a més del govern, hi ha representants de tots els eixos comercials de la ciutat i dels dos mercats municipals. També hi són convidats l'Escola de Comerç i Distribució, el Gremi d'Hostaleria i la Sectorial de Comerç de la SACOT. L'objectiu de la taula és gestionar el dia a dia i les accions a curt termini a falta que un marc legislatiu permeti actuar localment. Tota l'oposició va qüestionar la creació d'aquesta taula, atès que ja hi ha un Consell Consultiu de Comerç i va demanar fer servir aquest instrument si encara està constituït. Canviem de tema, l'alcalde de Terrassa, Jordi Ballar, s'ha reunit aquest matí amb el director general de Policia de la Generalitat de Catalunya, Albert Batlle. La trobada, que ha tingut lloc a la seu d'alcaldia, s'inscriu dins dels contactes del director general de Policia amb alcaldes i alcaldesses de diferents municipis. No, no... Durant la reunió, a més de valorar les bones dades pel que fa a l'estat actual de la seguretat a la ciutat, l'alcalde ha explicat al director general els principals objectius del nou pla director de la policia local que està ultimant l'equip de govern. I també són notícia els treballadors de les ambulàncies que faran vaga de l'11 al 14 de febrer. La plantilla exigeix la readmissió de vuit companys acomiadats aquest dilluns. UT Falc Ambulància Sabadell, des del passat 5 de novembre, és la nova empresa concessionària del servei a Terrassa i a la comarca. Quan se li va adjudicar el concurs, es va comprometre a subrogar el 100% de la plantilla. El comitè d'empresa afirma però que s'ha trencat l'acord i han fet fora companys amb una llarga trajectòria, alguns amb més de 25 anys treballats i que tenen entre 45 i 58 anys. L'empresa argumenta que es tracta d'un acomiadament objectiu per causes organitzatives tècniques, és a dir, que amb la tecnologia actual es poden optimitzar els recursos i s'obre personal. D'aquesta manera, la indemnització és de 20 dies per any treballat. Fins aquest divendres de donar sang en la tercera marató de Donants 2.0. De moment, a Terrassa se n'han fet més de 300 donacions. Aquest any els receptors són els protagonistes. Miquel Clapés, transplantat de medula, ens ha explicat el seu cas. 308 donacions a Terrassa, 4.267 a tot Catalunya. És el balanç provisional de la Marató de Donants de Sang 2.0. La tercera edició de la campanya posa especial atenció en els receptors i receptores perquè es calcula que una de cada cinc persones necessitarà una transfusió al llarg de la seva vida. És el cas del Miquel Clapés, trasplantat de medula. Des d'un colliga li han demanat que participi en la Marató fent d'ambaixer i dinamitzador de l'esdeveniment a través de les xarxes socials. Quan estava fent, rebent tractament de quimio a, a l'hospital de dia, sempre veia moltes bosses de sang penjades. Jo pensava, no sé, sempre tenia la idea que, que, que la sang la rebia gent allò amb accidents, amb històries d'aquest tipus. Veus que no, que hi ha molta gent que la necessita pel, pel dia a dia, no? I diguem-ne que això al final et fa veure que realment és molt important donar sang. I que sempre hi ha aquesta, el temor, no? em sembla, de, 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 de la punxeta, de si em marejaré, i em sembla que això mmm no res comparat amb tots els beneficis que aporta. Fins al 22 de gener hi ha temps per fer una donació. La campanya vol arribar a les 7.000 per remuntar les reserves després de les festes de Nadal, al moment en què els estocs són més baixos. Els responsables del Banc de Sang i Teixit són optimistes perquè les xifres superen les registrades l'any passat a aquestes alçades. Les estàtues, la lectora i la filadora de l'escultor de Portbou, Frederic Marés, tornen al parc de Sant Jordi després d'haver estat netejades i restaurades. Les dues figures, en força mal estat a causa de la seva antiguitat i les inclemències del temps, per això es van retirar del parc i ara s'hi han tornat a ubicar a banda i banda de la font que dona accés a la zona de jocs infantils pròxims al carrer Nicolau Talló. Amb aquesta actuació es reforça el valor artístic i l'atractiu de l'entorn de la Masia Freixa, força amb el mes després de les ventades de desembre del 2014. La lectora i la filadora són dues alegories a la ciutat i a la indústria respectivament. Van ser fetes amb pedra calcària per l'escultor Frederic Marés a finals dels anys 40 del segle passat. El Fòrum SECOT ha organitzat la conferència Perspectives Econòmiques 2016 en un acte que s'ha fet aquest dimarts a la tarda a la mateixa seu de la patronal terrasenca al carrer de Sant Pau. La xerrada ha anat a càrrec de Javier Estrada, director d'Altium i estratègia d'inversió de CaixaBank, banca privada. El creixement tecnològic i la situació de la Xina poden condicionar el futur econòmic. Així de clar i contundent ha estat el ponent a l'hora de parlar el que ens espera en aquest nou any i és que les noves caigudes en el preu del petroli estan afectant la confiança dels inversors a nivell global. L'acte ha estat presidit per Antoni Abad, president de la Secots. Obrim els esports parlant del Terrassa Futbol Club. El defensa Andrés Borges és el nou fitxatge del Terrassa, el central uruguaià que ha militat aquests últims mesos al Sant Andreu, ha jugat també a la muntanyesa les darreres quatre temporades, on era el capità. D'altra banda, el porter del Terrassa Futbol Club 1906, Carlos Morales, també abandona la disciplina del conjunt terrassista de, de primera catalana i avui mateix s'ha incorporat al primer equip de tercera. Seguim parlant del Terrassa, del filial, perquè el Terrassa Futbol Club 1906 ja té nou entrenador. Es tracta de l'agrenc Toni Rodríguez, que a les darreres tres temporades va dirigir el filial del centre d'Esports Sabadell, amb qui va aconseguir dos ascensos consecutius de segona catalana a la tercera divisió. El Terrassa Futbol Club ho ha fet oficial aquest dimecres. Rodríguez ja dirigirà dijous el seu primer entrenament de cara a preparar el partit de dissabte a l'Olímpic contra el Suborense de Sitges. Toni Rodríguez és un vell conegut de la casa, ja que en una anterior etapa va treballar al futbol base del Terrassa i també al planter del Jàvec. El seu ajudant a la banqueta serà Sebastián Corpes, també amb experiència al futbol base del Terrassa i del Cornellà i exentrenador de la Penya Sant Pedro. Rodríguez i Corpes, doncs, substitueixen José Luis Duque i Joaquim García Juqui. Aquest últim va dirigir dissabte el partit contra el Lleida B. Més futbol, l'alcalde Jordi Ballart i el regidor d'esports Dani Nart s'han reunit aquest dimarts a la tarda amb el president i vicepresident del club deportiu Camparellada, Consuelo Reillo i Paco Garzón, respectivament. Ballart, que ha rebut l'obsequi d'una samarreta d'aquest club de futbol a Garenc, ha conegut de primera mà els treballs de millora que duran a terme el Camparellada a les seves instal·lacions. Les obres consisteixen en la construcció d'un nou vestuari, passant de 4 a 5. També d'un nou espai per a la secretaria del Futbol Base i d'uns nous lavabos, habilitats també per a persones amb mobilitat reduïda, entre d'altres millores. El cost de les obres és d'uns 30.000 euros i estarà sufregat a parts iguals pel Club Agarenc, el Camparellada, la Diputació de Barcelona i l'Ajuntament. De fet, una vegada s'aprovi el projecte per part del consistori, s'iniciaran aquests treballs amb l'objectiu que estiguin enllestits abans que acabi la present temporada. El Club Natació Terrassa acollirà per primera vegada el Campionat de Catalunya de Natació Adaptada. Un total de 76 nedadors procedents de 22 clubs hi participaran, entre ells una destacada delegació de l'equip espanyol. La llista l'encapçala la Garenca Sarai Gascon. La competició comença dissabte. El Club Natació Terrassa acollirà el proper dissabte a la tarda el Campionat de Catalunya de Natació Adaptada. És la primera vegada a la història de l'entitat que l'àrea olímpica es converteix en la seu d'una competició oficial d'aquesta disciplina. Un total de 76 nedadors procedents de 22 clubs hi participaran. Entre ells, una destacada delegació de l'equip espanyol de natació adaptada. La llista de primeres espases la capçala la garenca Sarai Gascón, medallista als Jocs Paralímpics i campiona del món de 50 metres lliures. La nedadora del Club Natació Terrassa que ve de fer un gran paper a l'Open Internacional de Tenerife, assenyala que el Campionat de Catalunya és un bon banc de proves de cara al Campionat d'Espanya que se celebrarà a Sabadell el proper mes de març. Combatir, eh, controlar pues, això, sortides, viratges, arribades, controlar la tècnica pues, per a la competició que prepari, que tots aquests factors ja els tinc controlats i, i allà sí que només fixar-me pues, en córrer i, i fer-ho bé, fer bones marques. Des d'aquesta temporada, el Club Natació Terrassa compta amb un grup de natació adaptada. El president de l'entitat, Jordi Martina, ha assenyalat que la competició s'emmarca dins de les línies estratègiques de la nova Junta Directiva. Aquesta és una activitat esportiva que s'emmarca clarament en aquesta voluntat de fer accessible la pràctica esportiva al major nombre de persones i col·lectius. Per tant, per nosaltres, és una veritable satisfacció acollir per primera vegada un esdeveniment d'aquestes característiques a les nostres instal·lacions. Estem davant d'un campionat que ens mostra la millor cara de l'esport, aplega l'esperit competitiu i ens mostra a la vegada la seva força com a element d'integració. La natació ha donat al nostre país importants esportistes, les ha donat i els dona. La Sarai és, una, és un exponent d'aquesta realitat però no només hem tingut passat i tenim present, sinó que tenim cantera. És una cosa important, tenim futur. La competició també comptarà amb la presència del valencià José Antonio Marí, Miguel Luque, els internacionals Òscar Salguero, Antonio Ponce i Júlia Castelló i la presència de la selecció de Venezuela. Sortim de l'aigua, parlem d'en Vol, amb la victòria de l'en Vol Terrassa contra l'Oar Gràcia B de Sabadell, l'equip agarent consolida el seu lideratge. El conjunt entrenat per Jordi Valdivia va guanyar per 31 a 28 i va aprofitar les ensopegades d'alguns dels seus perseguidors per ampliar les diferències a la classificació. La Molta raça consolida encara més el seu lideratge a la primera catalana després de guanyar dissabte l'Oar Gràcia B per 31 a 28 i veure com alguns dels seus perseguidors ensopegaven en aquesta tretzena jornada. Tot i la diferència que hi havia en la classificació entre Garencs i Sabadellencs, el derbi Vallesà no va ser gens fàcil pel conjunt de Jordi Valdivia, com ha passat recentment i és que el Terrassa no va aconseguir la temporada passada els dos punts en cap dels dos partits que va disputar amb aquest equip. Els visitants es van col·locar 0 a 2 d'inici, tot i que aquest avantatge va ser un miratge. A minut 10 els agarencs havien capgirat el marcador 4 a 2 i ja es va mantenir per davant durant tot el partit. La primera part dels de Valdívia va ser de molt d'ofici, sense mostrar la intensitat en el joc habitual, però treballant cada jugada per anar eixamplant les diferències fins al 16-10 del descans. A la represa, l'envol Terrassa continuava mostrant la seva superioritat gràcies a la seva clarividència tant en atac com en defensa. A falta de 10 minuts pel final, l'avantatge local era de 8 gols, però les sensacions de l'equip agrenc no eren bones. Els de Valdivia es van desconnectar del partit i Loar Gràcia ho va aprofitar per anar escurçant les diferències. La falta de temps però va evitar un final més ajustat. Amb aquest triomf l'handbol Terrassa té 24 punts, 5 més que el segon classificat al Sant Boi i 6 més que el seu pròxim rival, el Parets, que visita diumenge al Pavelló de Can Llofresa. No deixem que en Jofresa perquè en rugbi excel·lent jornada dels tres equips del Club de Rugbi Carboners a Terrassa. El primer equip masculí va derrotar el Reus Deportiu i encapçala la classificació de segona. El senyor B va guanyar a domicili al Martorell, mentre que les Carboneres van empatar amb el Manresa. El club de rugbi carbonés de Terrassa encapçalen en solitari la classificació a la segona catalana després de derrotar dissabte el Reus Deportiu per 42 a 13 en partit corresponent a la segona jornada de Lliga. El bonus ofensiu aconseguit fa que els agarencs sumin 10 punts. Els carboners es van mostrar en tot moment molt solvents en atac i a la mitja part havien aconseguit tres assajos. Tot i això, el tanteig era de només 8 punts a favor, 21 a 13, ja que els rousencs van aprofitar dos errors defensius per anotar dues marques. A la represa, però, els terrassencs no van donar opció davant d'un rival amb molt poca profunditat de banqueta. Tres assajos més dels carboners van acabar per establir el 42 a 13 final. El triomf del primer equip s'ha d'afegir la primera victòria de la temporada del senyor B, que va guanyar per 10 a 13 al Martorell. En categoria femenina, les carboneres van debutar amb un meritori empat a la Copa Catalana de Segona contra el Manresa. Les salvages es van avançant al marcador a la primera part, establint una marca que situava el 0 a 7 al descans, però les groc i negres van demostrar una actitud molt combativa i van igualar el partit a la represa. Clara derrota del club de tenis taula als amics que dissabte va perdre per un contundent 1 a 5 contra l'Olot en partit corresponent a l'onzena jornada de la primera nacional. Tot i la contundència en el marcador, cadascun dels punts va ser molt disputat. De fet, l'equip agarenc va començar guanyant, adjudicant-se a Francesc Givert el primer partit per 3-16-2 davant Xavier Paraneda. Ignasi Martínez i Andrés Terrassó van perdre els dos següents per dos clars 0-3. Martínez va estar a punt de guanyar el quart partit, però va caure per 2-16-3 davant Panareda. Givert i David Vilardell també van cedir en els dos últims punts. Amb aquesta derrota, els amics cedeixen precisament la quarta posició a l'Olot i ara són cinquens amb sis victòries i cinc derrotes. Dissabte, els agarencs visiten el Torelló en un partit clau per a la permanència a la categoria. El cineasta terrassenc Antoni Verdaguer busca finançament per l'enigma de les pintures de la seu d'Ègara. Aquest dimarts s'ha pogut veure en un promocional de 10 minuts el documental al Cinema Catalunya, una primera crida a institucions, empreses, televisions i particulars a poder participar en el projecte. L'enigma de les pintures de la seu d'Ègara és el títol d'un documental que farà el cineasta Antoni Verdaguer i per al qual es busca finançament. Aquest dimarts ha pogut veure un promocional de la cinta al Cinema Catalunya en el que ha estat la primera crida a institucions, empreses, televisions i particulars a participar en el projecte. A l'acte hi ha assistit l'alcalde de Terrassa, Jordi Ballar, al capdavant de diversos representants d'institucions, polítics, regidors, actors professionals i col·laboradors del rodatge. El documental ha de servir per promocionar i impulsar la cursa de les esglésies de Sant Pere per ser patrimoni de la humanitat. Nosaltres ara hem aconseguit rodar una part del documental per ensenyar quin aspecte tindria, hem fet 10 minuts, però el documental ha de durar una hora i vint, una hora i mitja, no? i llavors el que volem és aconseguir doncs, que a part de les, de les institucions habituals i de les, televisions que participen en aquest tipus de produccions doncs que s'implica una miqueta a la ciutat de Terrassa. Vull dir, la, gent, les empreses, empreses que d'alguna manera en poden sortir beneficiades de que, aquest, de que Terrassa tingui més afluència de gent, de turisme, perquè, perquè tenim un monument declarat patrimoni de la humanitat. No? Una seixantena de persones entre personal tècnic, actors i figurants terrassencs van participar durant dues fredes nits de desembre en el rodatge d'aquests 10 minuts de pel·lícula que s'ha pogut veure. Entre els actors destaquen Pep Ferrer, Jaume Bernet, Carles Martínez i Rosa Aguado, alguns dels quals presents al Cinema Catalunya. I bueno, el Toni em va trucar per fer, per fer aquesta col·laboració i disposat a fer-ho i, i intentar que això sorti endavant i, i donar a conèixer Terrassa una mica més, més enllà, que no pas només en quatre coses, sinó que tenim unes esglésies fantàstiques i que cal conèixer. Estic molt contenta perquè m'han donat l'oportunitat de fer de narradora un personatge, però que és la narradora, i la pel·lícula doncs, promet molt, perquè precisament aquí rodar coses també d'època eh, convé, és genial, és, és molt bonic, i a part doncs, podem veure una Terrassa diferent. No? El vestuari és de Mercè Paloma, la música d'Enric Carreras i la producció de Marta Beguer. La producció podria costar entre 400 i 450.000 euros i es podria estrenar al setembre d'aquest any. L'Associació Cultural 21 és la impulsora del projecte que té el suport de l'Ajuntament de Terrassa i el Bisbat d'Ègara. Torneu a casa vostra. Amics de les Arts i Joventuts Musicals ha estrenat aquest dimarts a la tarda el taller de lectures llibertàries. Són cinc sessions en les que el grup d'opinió d'Amics de les Arts proposa als participants i de forma gratuïta posant en coneixement algunes de les propostes llibertàries dels cicles XX i XXI. El cicle s'ha obert amb l'exposició de la figura de Hakim Bey a càrrec de Josep Maria Casasús. Hacking Bay és el pseudònim de Peter Lamborn Wilson, un escriptor, assagista i poeta nord-americà que es descriu a si mateix com anarquista ontològic i místic sufi. Hacking Bay ha estudiat el comportament de societats secretes xineses, els hackers i els pirates utopistes, i els costums i els teatres rituals dels xamans, la música màgica dels pobles primitius, l'art i l'economia del paleolític. I parlem d'aquesta casa. Aquesta nit Canal Terrassa estrena nou programa. Es tracta de Terrassa Acústica, una manera de descobrir nous grups musicals de la ciutat. El nou espai de Ben Mirat Produccions tindrà en el seu debut a Pangea com a protagonistes i cada setmana oferirà l'actuació directa d'una banda terrassenca en format acústic. Canal Terrassa estrena aquest dimecres Terrassa Acústica, un nou programa musical que mostrarà cada setmana grups emergents de la ciutat. Ho farà en format acústic i minimalista, gravat en un altell d'un pis de 40 metres, envoltat de llibres, vigues de fusta, per càmeres d'alta definició i sonoritzat per pistes. Un dels objectius del Terrassa Acústica, de ben mirat produccions, és esdevenir una plataforma per a les bandes terrassenques i que tinguin una manera de promocionar-se i tenir més oportunitats en el món musical. Els integrants dels grups tenen entre 16 i 45 anys i no hi ha barreres ni estilístiques ni idiomàtiques. La difusió serà multicanal. A banda de metres per televisió, també es podrà veure online per la web del Terrassa Acústica i se'n farà difusió a través de les xarxes socials com YouTube i Twitter. A més, d'aquesta manera, els grups que hi participin podran tenir enregistrat un material audiovisual de qualitat. Cada programa mostrarà cinc cançons gravades i una petita entrevista. Passaran pel Terrassa Acústica bandes com Quinsale, Litus, La Delirium Band, Impostores, Another Way i Joan Boada, entre d'altres. La primera en fer-ho serà la banda Galaico Flamenca Pangea, aquest dimecres a dos quarts de deu de la nit. Pangea al Terrassa Acústica. Dimecres 20 de gener a dos quarts de deu del vespre a Canal Terrassa. A les 10 ho podreu veure a terrassaacústica.cat. Fins al 28 de gener es pot veure a la sala d'exposicions d'Amics de les Arts del carrer del Teatre la mostra col·lectiva Artistes Colbacat 2016. Un total de 8 artistes conformen aquest col·lectiu que exposa les seves obres pictòriques de diferents estils. Es tracta d'Antonio Aguirre, Montserrat Barros, Nadia Faust, Concha Martínez, Mireia Pi, Fernando Serrano, Mari José Vela i Anna Vilarrubies. Amb imatges d'aquesta exposició acabem aquí l'informatiu. Gràcies per acompanyar-nos. Que vagi bé. Molt bona nit.